Doncs volem agrair a l'Ajuntament de l'Escala pel suport que ens ha donat i el correu 6 Folgado. I bueno, han portat molt bé la policia municipal, guardant el lloc aquí per aparcar i tot. És fantàstic. Ja que el passeig a l'Escala és un marc incomparable per venir a fer una trobada de cotxes clàssics i bueno, estem agraïts per tot el tracte que ens han donat.